lluny de casa i no els trobo. Ja està a punt el gastromusical del Molí de l'Escala. La cinquena edició es farà durant 5 nits del mes d'agost. Els protagonistes són Lídia Pujol i Costa 59 el dia 2, Toti Soler Trio el 10, Miquel Erenxo, un ex d'un candú el 17, Joan Chamorro i Andrea Motis el 24 i San Josex el 31. Música i gastronomia es tornaran a donar la mà. Aquest any ens hem basat molt, sí, sempre hi ha una cosa que ens basa molt, que és el lloc d'origen, vale? D'allà on prové, però hem buscat més dintre de l'artista. Hem buscat més, doncs, escoltant molt la seva música, llegint molt de la seva història i intentant entendre d'alguna manera el missatge, no? Si el medi d'expressió d'un artista és la música, el nostre és la gastronomia. Doncs agafem el missatge una miqueta que ell vol donar i transformar-lo en menús. Així, per exemple, el concert de Miquel Erenxo lligarà amb pastís d'escòrpora i mitjana de vaca vella i el de San Josex amb recuit de fontet amb anxoves i porquet de la Bisbal amb tòfona d'estiu. La idea que fem amb tot això és aprofitar un producte que ens agrada molt a nosaltres, jugant una miqueta amb el títol d'aquest disc, que són les plantes de marge. Ens agrada molt l'all salvatge, ens agrada molt la pastanaga salvatge. Tots aquests productes actualment ara estan a topes, quan n'hi ha més. Són productes que no, a la cuina no s'han utilitzat mai massa, nosaltres els estem utilitzant bastant i són productes de marge, no? I bastant interessants. Llavors, agafant tots aquests productes que ens recorden a la Bisbal, més tots aquests productes de marge, creem aquesta idea que és anar a la Bisbal pels marges. El gastromusical que busca la proximitat i limita la seva capacitat entre 200 i 300 persones estrenarà un espai còctel per després del concert. Allà els assistents podran compartir una estona amb els artistes mentre prenen una copa. Serà un espai per això, per poder disfrutar d'un còctel vinculant. Jo crec que a nivell gastronòmic el del còctel vinculant és molt interessant perquè la cocteleria penso que és la cuina líquida, és la manera més fàcil de barrejar sabors des de la sala, donar-li un protagonisme a la sala, que també és una de les coses que ens importa bastant i cada dia més a casa. I llavors, per altra banda, doncs perquè la gent, el paquet aquest que intentem fer del gastromusical, que el que intentem del gastromusical és que sigui un paquet molt complet, doncs podem dir que aquest paquet és una miqueta més complet. Des d'un primer moment, quan vam començar, o des de fa uns anys, quan vam començar a treballar amb aquesta proposta del gastromusical, teníem molt clar que per nosaltres era interessant i era important, doncs, que vinguessin artistes, no donar tanta importància a la procedència de l'artista, sinó parlar de qualitat, no? I parlar de proximitat i parlar de propostes de petit format, i és una miqueta el que hem buscat. Però sí que és veritat que sempre hem treballat i sempre s'ha intentat conservar la col·laboració amb els músics de les comarques gironines. Una altra de les novetats és que cada nit hi haurà el sorteig d'un lot de productes del Molí, del Balneari Fontvella i una samarreta signada pels jugadors del Barça. Serà un sorteig a benefici d'Oncolliga Girona.